Unió Esportiva Vall 0, Sant Feliuenc 3. Caldrà esperar com a mínim una setmana més per veure la primera victòria de la història de la Unió Esportiva Valls a la tercera divisió. L'empat de la setmana passada sense gols a domicili al camp del Sant Cristòbal no ha tingut continuïtat amb un nou resultat positiu ara al municipal del Vilà. Era el 0-1, era el primer gol del partit, obra del Sant Feliuenc, obra de Sani. Al minut 8 ja s'avançava en el marcador l'equip visitant coll amunt des de l'inici del partit pels de Joan Antoni Pallarès. Fixeu-vos com girava el cap per contemplar un electrònic de nou en contra dels interessos del conjunt de la capital de l'Alt Camp. Aturava en dos temps la pilota Alejo, de nou titular en substitució de Gonzo, que havia ocupat la porteria la setmana anterior. Avançava línies i incrementava la intensitat ofensiva amb aquest 0-1 la Unió Esportiva Valls, i és que el signe de l'encontre canviava completament, qualsevol perspectiva a la llibreta era diferent. Després d'aquest 0-1 i encara més després del 0-2, obra de Collado, al minut 23 de partit, poc més de 20 minuts, i el Sant Feliuenc, que ja havia marcat fins a dos cops al municipal del Vilà. Aquí topa amb la mala fortuna el Valls, fregant l'1-2. Havia fet mèrits, realment, per no trobar-se dos gols per sota. I encara seria pitjor, i és que abans del descans arribaria el tercer. Pilota aturada des del cantó esquerre i 0-3 de Carlos García al minut 38. I ara sí, desfent gairebé qualsevol opció de reacció i de remuntada vallenca. Tot i això, l'orgull de l'equip dirigit per Joan Antoni Pallarès provocaria que encara veiéssim, contempléssim accions ofensives del conjunt local, que així arribava al descans del partit amb un dolorós 0-3, que veurem si té afectació o no de cara a les properes jornades. I és que la necessitat de guanyar és més anímica que fins i tot matemàtica, tot i que ja sabeu que la Lliga és curta i no dona peu massa a l'error a l'hora d'evitar caure a la part baixa i al possible descens de categoria. Poques ocasions, a la segona meitat, buscarà més sort el Valls aquest cap de setmana vinent, diumenge, al Camp de l'Europa. Líder, 4 jornades i 4 victòries.